bona nit, benvingudes i benvinguts al Contrainfos número 90. Avui estem a 17 de desembre del 2014, a l'Infospai, com sempre a la plaça del Sol, on donarem començament a aquest programa. Avui, aquesta setmana, ha estat carregadeta de moltes coses, moltes manifestacions, moltes accions. La setmana, vam començar amb la manifestació en el 22è aniversari de l'assassinat de Pedro Álvarez, allà a Hospitalet, on més de 300 persones van cridar per prou impunitat amb aquest assassinat, que lamentablement no van poder cobrir. I diem que l'hem també degut al desembarcament de l'Audiència Nacional juntament amb els Mossos d'Esquadra amb la detenció de 11 companyes anarquistes que es va donar ahir 16 de desembre del 2014. També dir que per part dels mitjans de comunicació de masses han respost a les exigències de l'estat tirà i han obeït els poders dominants, titllant d'aquesta operació amb tota la seva demagògia. Des d'aquí la tele volem assenyalar un cop més que l'estat apunta i la premsa dispara, i amb la llei Mordassa a flor de pell advertim que al Contrainfos no deixarem d'informar als carrers, peti qui peti. Donem solidaritat activa a les anarquistes detingudes i passem a les notícies. Parlant del que va passar ahir 16 de desembre, a les 6 de la matinada, una dotació, la dotació no, al final van ser tots els Brimo, la brigada mòbil dels Mossos d'Esquadra, van començar una operació Pandora, que li diuen, per destapar la caja de Pandora, i van entrar a diferents centres socials, com la Casa de la Muntanya, per realitzar escorcolls i van detindre 11 persones finalment. Van entrar a Casa de la Muntanya i a més també es van escorcollar a l'Ateneu Llibertari de Poble Sec, l'Ateneu Llibertari de Sant Andreu, a més de domicilis particulars. I a continuació el deixem amb un dels testimonis que van ser-hi presents ahir a la Casa de la Muntanya, dintre d'aquest escorcoll, i passem al vídeo i esperem que us agradi. He llegado aquí a las 7 y he visto una unidad móvil ahí y la Guardia Urbana y he pensado, están rodando una pel·lícula. Què ha passat aquest matí? Bueno, el rotllo crec que ha sigut a un quart de 6 aproximadament, no estic segur del tot. Hem sentit uns sorolls que venien de fora, s'ha engegat el sistema que tenim d'alarmes de Casa de la Muntanya i jo he fet un cop d'ull a l'exterior i el que he vist així al primer cop d'ull ha sigut una 60ena d'agents amb escopetes, amb llanternes, amb pistoles que han apuntat cap al pòrtico, cap a la finestra que s'obria, i hi ha hagut 3 o 4 cops molt forts. Jo crec que no han putxat amb una furgoneta o alguna cosa perquè han arrencat les 2 ales de la porta de Casa de la Muntanya, que és una porta antiga molt pesada, i l'han destrossat amb 3 cops, i agents armats, amb pistoles, amb l'objectiu òptic de les pistoles han començat a córrer, ens han començat a perseguir, han pres tota la casa, però una 70ena o 80ena de gent han pres tota la casa, ens han requisat els mòbils, han desenxufat tots els mòdems, i després ha vingut un agent judicial, que la qual ens ha dit que era un registre, que venia del número 3 de l'Audiència Nacional, i que buscaven material relacionat amb artefactes i propaganda anarquista. I s'han endut tot tipus de material elèctric, més que elèctric, electrònic, diguéssim, s'han endut tots els USBs, tots els discs durs, càmeres, tablets, ordenadors, paperassa així en general, un llibre de Kropotkin, fanzines, diaris, llibretes escrites. El que està clar és que els mitjans del poder, que els seus mitjans són els mitjans del poder, són els que obeeixen qui els hi paga, i qui els hi paga sabem tots qui són. Aleshores, entenem que a les 6 del matí els Mossos d'Esquadra han tret el seu tip informatiu, el qual deia claríssimament Operació Panzer contra el terrorisme anarquista, i ells com a bons gossets han seguit el que el gabinet de premsa dels Mossos els ha dit. Entenem que és més un toque d'atenció, és una mostra de força, de poder,
per part de l'Audiència Nacional, i els Mossos d'Esquadra han aprofitat amb tota la seva potència i xuleria per fer una demostració de poder rebentar, filmar i tenir informació ells propis per ells mateixos de què està passant aquí, perquè a part de les càmeres enganxades al pit, aquestes, saps, així que van com amb un arnès, i anaven gravant tot, anaven gravant totes les cares, totes les persones, els DNIs de les persones que hi havia i tal, i vull dir que ells han aprofitat per agafar molta informació. This street is closed. Oh, why? Why? Sorry, Hola. don't speak English. Parkway? Some VIP? Parkway? VIP? ¿Quiere pasar? I don't understand. Parkway? Up. So, turn left. Sí. Turn left. Left. Turn left. Second street. Second Street. Thank you. You go Parkway? I'll go to the park. Okay. Ahí. Això és una lluita que el sistema ha perdut quotes de legitimitat, que el moviment llibertari s'està reorganitzant, està començant a tenir un discurs més concret i un discurs més acceptable a la societat. Estàvem creant, el contrapoder estava pujant, i creiem que ells també ho saben i són formes de dir-nos, pareu als peus, i són formes de dir-li a la gent, aquests, mira, són terroristes i mira què els hi passa per ser terroristes i per fer el que fan. Creiem que és una forma una campanya per terrorificar, perquè la gent agafi por i els que ens movem ens paralitzem o ens dediquem a l'antirepressiu i no ens dediquem a canviar el món, que és realment el que volem. What happened? You know what happened? I think there's some VIP coming, that's why. VIP. En relació amb la mateixa notícia, dir també que va haver-hi una detenció a Madrid i que en la mateixa tarda va haver-hi resposta a diferents llocs de tota la península, des de Madrid fins a Galícia, fins a València, fins a Igualada i viles de tot Catalunya, incluïda la Vila de Gràcia, on es van reunir entre 2.000 i 3.000 persones que van aixecar el seu acte de protesta per donar veu a tota la repressió que estaven patint al llarg de tot el dia aquestes persones detingudes. Llavors, dir que passarem ara al vídeo. Abans recordar, sisplau, que les persones que ens enviïn vídeos sobre manifestacions, sisplau, que intentin no enfocar cares ni fer primers plans, etc., degut a la seguretat de les persones que participen en aquests actes. Passem al vídeo. Dirán que somos 4. Passant a una altra notícia, el dissabte passat, el dissabte 14, es va inaugurar el Mercat del Guinardó, que portava molt de temps en, diguem-li, obra, reconstrucció, enganyar-vos perquè algú segurament s'enriquís a base d'aquesta operació immobiliària, i es va inaugurar, també no de forma casual, un Carrefour al costat del Mercat del Guinardó. Al costat del Mercat del Guinardó? Al costat barra dins del Mercat del Guinardó.
amb la qual cosa vam tenir a tota la calanya de l'Ajuntament inaugurant aquest espai comercial, que a més recordar que Carrefour és un dels comerços i un dels negocis que estan incluïts a la llista de boicot per tot el tema de la lluita en Palestina. Sabem que és una empresa Carrefour que té accionistes sionistes i que participa de tot el tema de l'estat d'Israel, no? Llavors, tornant al dissabte vam tenir a Xavier Trias, a Francina Vila, a Fernández Díaz i altres polítics de... Lo más rico y granado. I les veïnes van fer un acte de protesta davant. Tot això coincidint amb el cas de la Torre Garcini. La Torre Garcini és una masia, de les poques masies que queden en peu en el barri del Guinardó, el qual ha patit diversos processos d'adjudicació de la propietat. Entre ells, l'últim estat en el qual està és que està dins de l'empresa Núñez i Navarro. És la que té un bosc dintre? Té un bosc dins. Ha sigut una casa que s'ha intentat ocupar diverses vegades i al final això ha caigut en mans d'aquesta entitat immobiliària i constructora, que tots sabem les repercussions que té això, i sabem que Núñez i Navarro està intentant... Constructora del senyor Núñez, president del Barça i imputado, condenado i encarcelado. I això, i sabem que Núñez i Navarro està intentant tirar aquesta masia que forma part del patrimoni històric del barri, no? El dia anterior a aquesta concentració, el dissabte, van entrar les màquines de demolició a la Torre Garcini i el barri va tenir una petita guspira de resposta i es van fer diverses pintades, es van penjar diversos cartells al barri. Llavors, quan van venir a inaugurar el Trias & Company, estava el barri completament decorat. El Trias està, que es luce esta setmana, no? Entre Carrefour i Enderrocs. Sí, empresonament. I passem al vídeo que ens ha fet una companya. Llabra! Màfia! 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 Estàvem aquí gairebé 8 anys, 7 anys més o menys, amb obres, i veig que s'ha encarregat un edifici mític del barri per fotre una merda d'edifici així contemporani, que sembla més bé un hospital. Sí, realment no sembla un mercat, això. I veiem que també en un principi això era un mercat de barri, amb botigues locals i companyia. Ara hem vist que han ficat, han injectat la competència brutal d'un Carrefour aquí, una empresa amb capitals sionistes. Benvinguda amb market, ni mercat. Hem tingut petits problemes amb el vídeo. Hem començat a veure un petit vídeo que era el que vindrà a continuació, que són els enderrocs que estan ja haver-hi els darrers 8 anys al barri de Vallcarca, que estan deixant tot el barri com un queso de gruyère, com es diu, formatge de gruyère en català. I també avui, a més, amb el nostre amic Núñez i l'Ajuntament, volen seguir enderrocant encara més edificis per fer més solars. No és per construir, sinó per fer més solars. Encara tenim molts allà a Vallcarca. No hi ha un projecte clar de què faran i des del barri de Vallcarca no es permetrà que hi hagi un nou solar buit al barri. Són queixes que es venen donant des de fa molt temps i el temps finalment ens ha donat la raó que a les crítiques de que hi ha un pla especulatiu que ha acabat amb l'esperit d'un barri obrer genuí i singular que cada vegada més estan transformant, no només a Vallcarca sinó a Barcelona. També comentar, ara abans que passi el vídeo, que també estan haver-hi mobilitzacions al barri del Carmel
durant aquesta última setmana perquè volen construir una antena al carrer Fastenrath, una antena de telefonia mòbil per Orange, i està tot el barri amb Soleviantao, i totes les nits de 9 a 9 i mitja es fa cacerolada des de les balconades per tot el carrer i retumba que da gusto. Retumba la muntanya, Mafi. Bueno, si tenim preparat el vídeo, donarem pas als enderrocs de Vallcarca. Gràcies, senyor Núñez. És l'anterior vídeo. És molt llarg el vídeo aquest? V de vendetta, V de Vallcarca, V de victoria, pintada en la fachada, V de venganza contra su capital, Vallcarca, barrio obrero resistiendo hasta el final. V de vendetta, V de Vallcarca, V de victoria, pintada en la fachada, V de venganza contra su capital, Vallcarca, barrio obrero resistiendo hasta el final. Que hagan lo que quieran, pero no nos vamos a mover del barrio. Bueno, la veritat és que és una pena veure el que han fet amb el barri de Vallcarca. Que hagan lo que quieran, però no nos vamos a mover del barri. Des d'aquí també tot el nostre suport cap a la gent de Vallcarca. Seguim amb una altra notícia, aquest cop ens anem a Euskal Herria, i és avisar de la detenció de Jone Ametsaga a Guernica, que es va produir aquest diumenge al matí en el mercat de Guernica. Podem veure en aquesta detenció la mostra impressionant de la solidaritat activa del poble de Guernica intentant impedir la detenció de Jone i dir que aquesta persona ha sigut condemnada a 18 anys de presó per penjar una pancarta. Agents de paisà i agents de la Brimo van fer un desplegament cap a una persona que no s'amagava d'aquesta ordre de detenció i ara veiem els resultats. Passem al vídeo.
Bueno, dic després de veure aquest vídeo... Ara cable jo, no. Bueno, comenta. No, res, comento... Si voleu saber més informació sobre aquest cas, hi ha una gran quantitat de blogs i d'informació per internet sobre la Yune, i dir que, bueno, que és una persona que tenia una ordre de detenció del dia 25 de novembre i una persona que va estar durant un temps en clandestinitat fins al moment que ha fet pública la seva compareixença aquí al mercat de Guernica, que ha sigut el moment que l'han detingut. Passem a una altra notícia. Bueno, ara també aquest dia 22, el proper dia 22, que cau en dilluns, si no m'equivoco, es compleix el 17è aniversari de la matança d'Acteal. Acteal és una comunitat una petita comunitat a Chiapas, on fa l'any 97 un grup de paramilitars va massacrar 45 persones indígenes, la majoria dones i nens i dones embarassades. Una matança que es va produir a uns 200 metres d'un quartel militar, que no van fer absolutament res per impedir-ho. Aquesta matança va quedar completament impune. Anys després, degut a la pressió, van detenir a 2 o 3 indígenes del grup paramilitar, però que ni tan sols eren els artífexs de la matança, que després van sortir lliures. I això, doncs, aquest dia 22 es complirà el 17è aniversari. Comentar que aquí a Barcelona es fa també cada 22 de desembre es fan actes en solidaritat o en record, en memòria d'aquestes persones assassinades, i dir que el 21 de desembre de 12 del matí a 6 de la tarda, si us passeu per aquí per l'Infospai, aquí a la plaça del Sol de Gràcia, s'estaran pintant un parell de murals en commemoració d'aquesta data i d'aquesta matança. I també el dilluns 22 convoquen el col·lectiu de mexicans aquí de Barcelona a una concentració a les 11 del matí al Consolat de Mèxic, que és al passeig de la Bonanova. Si busqueu, no sé ara exactament l'adreça, però és al passeig de la Bonanova i podeu cercar per internet a les 11 del matí, també per denunciar la impunitat amb la que treballa l'estat mexicà, que de fet també, arrel d'aquesta matança, veiem que la història se repite i ara, imagineu, sabeu, farà un mes i mig, un parell de mesos, que van assassinar també a 43 estudiants de les escoles normalistes allà rurals a l'estat de Guerrero. I també van ser detinguts per la policia, van desaparèixer i han desaparegut. Ja fa 2 mesos que l'estan buscant, probablement estiguin morts, però bueno, vivos se los llevaron, vivos los queremos de vuelta. I us deixem ara un petit vídeo recordant el que va passar a Acteal fa ara 17 anys. Sureste mexicano, Acteal, Chiapas, planeta Tierra. La sensibilidad humana ante el dolor y el sufrimiento, el odio ante el atropello y la injusticia, no son cosas que caducan. Si todos tenemos la misma raíz, si todos somos humanos, ¿dónde está la solidaridad que caracteriza a la raza humana? ¿Dónde están los que se dicen defensores? ¿Dónde está mi pueblo? ¿Qué más hace falta? El 22 de diciembre de 1997 no fue un día más, fue un día triste, amargo, oscuro, para la memoria del pueblo de México, del mundo. Aproximadamente a las 11 de la mañana, un grupo paramilitar, títeres del gobierno, invade la comunidad autonombrada Las Abejas, acribillando a 45 personas, entre ellos mujeres embarazadas. Mujeres embarazadas, niños, personas. ¿Qué defender? Mi vida, mi dignidad. ¿Cómo combatir a los monstruos de hierro con fuego en las manos? No podemos ser solo espectadores y quedarnos inertes y quedarnos paralizados ante toda esta miseria y desesperación, ante todo este caos al que está siendo arrastrado el género humano.
les han prohibido la memoria, pero ellos han sabido refugiarse en la neblina, en el misterio, y de ahí han salido enmascarados para señalar a aquel que los oprime. La paz que nos ofrecen es la paz de la miseria. La paz que nos ofrecen es la paz del opresor, la paz que no queremos. Es la pacífica muerte, injusticia, insumisión. La violencia verdadera es la que ejerce el Estado, imponiendo la ley del más fuerte, la ley del más poderoso. La ley del capitalismo salvaje disfrazado del sistema democrático. La violencia verdadera es la que ejerce el Estado, ofertando hambre, miseria y marginación. Son los 40 millones de mexicanos que vivimos en condiciones de pobreza. La violencia verdadera es la que ejerce el Estado con sus detenciones ilegales, tortura y represión. Son los militares, los guardias blancos, los paramilitares, asesinando a campesinos e indígenas, como ha estado sucediendo en Chiapas. ¡Alto a la violencia! ¡No más violencia! ¡No! ¿Cómo evitar este dolor? Este coraje, esta desesperación. Es necesaria una cierta dosis de esperanza para vislumbrar un pequeño pedazo de luz en esta oscuridad. En este mundo superficial, ¿cuánto vale una vida? ¿Cuánto vale mi vida? ¿Cuánto hay que pagar para vivir en paz? Como resultado de estos actos violentos, murieron 9 hombres, 21 mujeres, 14 niños y un bebé. Tan poca es su conciencia que hasta sobre nuestros muertos pasan. Se burlan del dolor, aunque ellos sean los asesinos. ¿Por qué evadir una realidad tan obvia? ¿Por qué cerrar los ojos ante una verdad evidente? ¿Qué se ha hecho por la paz y la justicia en Chiapas? Nada. ¿Cuántas generaciones más se necesitan para que esto no vuelva a suceder? Bueno, i per relaxar una miqueta, basta de malas noticias, bueno, malas notícies xungues, i bueno, fem recordar que la directa, el setmanari La Directa, setmanari no, ara ja és cada 2 setmanes, no?, que treuen la directa. Sí, cada 2 setmanes. Pues us compartirem un vídeo que han fet, vale? Perquè estan començant la campanya de Nadal, demanant subscripcions, vale? I és, bueno, sabeu, La Directa és un mitjà escrit que també, com nosaltres, necessita del recolzament econòmic per tirar endavant les seves activitats. Així que des d'aquí recolzar i saludar tots els companys de La Directa, tota la gent de mitjans lliures i dentro vídeo. Yo hablo las dos siguientes. Bueno, seguim amb les notícies, aquesta d'un altre caire, i parlem de reconstruccions, en aquest cas la reconstrucció del centre social autogestionat Can Vies.
Difonem un vídeo realitzat per Can Vies que denuncia la pressió de l'Ajuntament sobre aquest centre social emblema de la resistència i encara en reconstrucció. Passem a vídeo. Bueno, doncs seguim també amb altres notícies i aquesta és l'homenatge a Elisa García Sáez que es va donar a Sant Andreu. I resulta que... Elisa García Sáez. Resulta que a les festes llibertàries del barri de Sant Andreu, que van ser a principis d'aquest mes de desembre, es va col·locar una plaça en recordatori a una miliciana... Una placa en una plaça, recordatori d'una miliciana andreuenca que dona nom al col·lectiu precisament llibertari també que hi ha a Sant Andreu de Palomar, que és el col·lectiu Elisa. Compartim un vídeo que ens ha enviat aquest col·lectiu i bueno, molta força cap a ells. Dic que aquesta dona era una miliciana que pertanyia a la classe obrera i que va morir el 20 d'agost combatent contra els feixistes en el front d'Aragó. Record i salut, company. El doméstico es trabajo, aunque digan que no, sí. Que comidas, que lavar, que planchar, que fregar los suelos, que es trabajo, es trabajo. Es que nunca se ha valorado el trabajo del hogar, nunca, nunca. Y hemos sido esclavas, criar a los hijos, llevarles al colegio, ir a por ellos. Que sí, es trabajo. Per acabar, com a última notícia d'aquest Contrainfos, abans de l'acomiadament,
Passarem un vídeo dels companys de Stop Pujades, el col·lectiu que estava protestant contra l'augment abusiu que porten anys i anys i anys colant-nos des de l'Ajuntament al nostre amic Trias en aquest moment i los anteriores en su momento. Un vídeo, bueno, és un vídeo que es va presentar a participar en un concurs que va fer TMB, vídeo de curs sobre el metro, i que va ser censurat per criticar les pujades de preu i l'empoderament de l'usuari colant. És a dir, podéis participar en un concurso de TMB, pero haciendo lo que ellos digan. Si haces algo que no les gusta... Algo que afavoreixi a l'empresa TMB, ¿no? Al final. Evidentment, TMB mola un montón. I los precios cuando suben, más aún. Us deixarem el vídeo, teniu l'oportunitat de veure ara en primícia, bueno, en primícia està penjat a internet, però aprofiteu perquè si vais a ver el concurso de TMB, que serà massivo i multitudinario, no podréis ver este vídeo. I sisplau, seguiu colant-vos a TMB. Stop Pujades. Dentro vídeo. Els crispis bons, el meu peix sempre té espines i el carro del súper mai em va recte. I no veig bé la pissarra, profe, la fruitera em diu senyor i la veïna em diu nen. Al món de fora i, tot i tindre un cos menut, a la llar de la innocència aquell era el meu poble. Amb ràbia continguda, suor de cada dia som barques perdudes navegant a la deriva, d'on tots s'enyoren allò que eren. La vida segueix, va ennuvolant sentiments i paraules. Bueno, un vídeo genial, em recorda la nostra infantesa, sobretot a la teva. Sí, per los pelos. Bueno, doncs fins aquí el Contrainfos d'avui. Dir que, bueno, recordar que aquest dissabte a les 12 a la plaça Universitat s'ha convocat la manifestació en contra de la llei Mordassa i també un cop més es farà ressò de les detencions que hi ha hagut aquest dimarts passat cap a les anarquistes. I res, doncs fins aquí. El Contrainfos 90, que recordem que és l'últim Contrainfos de l'any, perquè la setmana vinent no hi haurà, que són vacances, són les festes de Nadal, que nosotros somos ateos, y todo eso. Bueno, aquí veieu ara tots els companys del Contrainfos, saludeu. Recordar que nosaltres
Son ateos, pero nos gustan las vacaciones, nos gustan las fiestas y no pensamos hacer Contrainfos la setmana pròxima. Gaudiu. I bon solstici d'hivern a tothom. Bon Nadal. També recordar que esperem aquesta setmana recuperar l'emissió en TDT al canal 32. Aneu resintonitzant les vostres televisions i nos vemos el año que viene. En breves, amb molta més energia. Chao, Peña. Adeu, Contrainfos.